El Club Volei ha organitzat aquest cap de setmana la tercera edició de la festa del seu esport. Un total de 69 noies i 9 nois han estat competint al pavelló de Cardedeu. Amb aquesta festa, els organitzadors volen promocionar aquest esport. Estem celebrant una festa del vòlei, intentem que tothom sigui d'aquí, de Cardedeu. Aquest any també ven gent de Llinars i de l'Ametlla i estem molt contents perquè és la tercera edició i tenim moltes ganes, però com hem pogut provar, tenim aquí la gent jugant ara, en aquest estem fent descans i està la gent jugant entre tots els equips possibles. I res, ara comencem ja la segona fase, que són quarts de finals i semis i final, i amb moltes ganes ja de veure qui és el guanyador d'aquest any. El bon ambient ja està present durant tota la sessió. Al final, però, un equip havia de guanyar i la victòria ha estat, en aquesta ocasió, per l'equip de Hunter. L'objectiu del Club Volei és seguir creixent i poder celebrar la quarta edició l'any que ve.